El projecte Mar de Plàstic és un projecte que surt de l'Agència Talaia després de molt de temps d'estar treballant a la frontera sud, a tota la costa del sud d'Andalusia, fent seguiment de les persones que en busca d'un present millor es llencen a l'aigua amb pastera i intenta arribar a l'Europa. Anem treballant allà i descobrim tota aquesta zona tan amagada i tan grossa i tan amagada a la vegada, que és el Mar de Plàstic, que és la gran horta d'Europa i un dels negocis més importants de la riba del Mediterrani. Però descobrim enmig d'aquest plàstic, a sota d'aquest plàstic, que hi ha moltes persones que hi viuen, que hi malviuen i que hi maltreballen, que estan extremadament explotades i que realment posen a la llum que hi ha un esclavatge del segle XXI també a l'estat espanyol. En aquests assentaments hi trobem pràcticament les mateixes persones que vèiem arribar en barques, que s'havien jugat la vida creuant el Mediterrani. Aquestes persones que moltes vegades l'Estat culpa de tantes coses i els posa al punt de mira, després es fan servir per un negoci tan bèstia com és aquest i s'aprofiten de la situació de vulnerabilitat d'aquesta gent, de la por d'aquesta gent a les represàlies. Per tant, de la mateixa manera que es compra unes hores de feina de manera indecent, es compra un silenci i una por, que és la que viu constantment aquesta gent, que simplement, recordem que el que ha vingut a fer és intentar millorar la seva vida. Al Mar de Plàstic ens hi hem trobat moltes coses. Ens hem trobat infrahabitatges, ens hem trobat mainada que ha nascut i ja és filla del Mar de Plàstic, cosa que fa pensar que s'han perdut moltes batalles pel camí. Però també ens hem trobat, per exemple, situacions laborals que fan que puguem parlar sense embuts d'esclavitud, no? Pràcticament empresonaments i tancaments de persones en espais perquè no puguin fugir i perquè els tinguis a disposició, molta gent treballant sense contracte, per tant, quan aquesta gent es fa mal queda totalment desemparada, gent que se li pren el passaport perquè no tingui llibertat de moviment, no tingui cap mena de perspectiva. Bé, vulneracions de tot tipus, podríem estar molta estona explicant totes les vulneracions del Mar de Plàstic i em reitero, que són vulneracions que estan tapades per aquesta estora de plàstic i de diners. Per tant, pensa malament i acertaràs. Per què passa això? Això hi passa sempre perquè algú hi està guanyant diners. Des de l'Agència Talaia entenem el periodisme com una eina per transformar el món. Intentem que el nostre periodisme sigui respectuós, que pugui servir de palanca perquè les persones se n'adonin del que passa i a través d'aquest coneixement puguin començar a fer alguna cosa per canviar aquestes realitats. És un periodisme que requereix lentitud, és un periodisme que evidentment està mal pagat, però creiem que és un periodisme responsable i és un periodisme necessari, no? En dia d'avui, on tot es consumeix tan ràpidament i tot passa de seguida per davant nostre sense que ho haguem pogut absorbir, doncs creiem que és necessari fer pausa, calmar-se, mirar les coses en profunditat i, per tant, això requereix d'un periodisme responsable, lent i respectuós. Moltes vegades ens trobem que quan fem aquest tipus de projectes moltes persones amb tota la bona voluntat del món ens pregunten què s'hi pot fer, no? Com podem revertir aquesta situació. Bé, jo crec que el projecte del Mar de Plàstic posa sobre la taula una situació que es pot revertir i es pot revertir tinguent consciència de l'acte de la compra, no? Al final, les persones que treballen i malviuen en aquella zona ho fan per cultivar unes fruites, unes verdures, que després moltes vegades ens trobem a les botigues a un preu que no té cap lògica, no? Per tant, tinguent un consum conscient, apostant per un acte de la compra
i sent conscients que és un acte, al final un acte polític, no? Doncs podem començar realment a revertir aquesta situació, estar a les nostres mans, estar a les nostres cuines i estar als nostres plats, poder començar a capgirar aquesta situació. Que l'acabarem? No, segurament, però que els hi posarem una mica més difícil perquè aquestes coses doncs, comencin a trontollar, jo crec que sí. És recurrent la pregunta de què és el més dur o què és el més difícil de fer aquest tipus de feines. Personalment penso que el més difícil és assumir que això és veritat, no? Quan vas a aquests llocs i te n'adones de que el que t'havien explicat passa, que té cares, que té noms, que té maneres de fer, i al final de la feina tu marxes, però qui ha protagonitzat això es queda. Evidencia molt aquesta realitat, també et posa en un lloc concret que és feina assumir-ho, no? I t'obliga, evidentment, a fer aquesta feina ben feta, a explicar-ho i aportar com a mínim, en el meu cas des de la càmera, en el cas de la Sara amb les lletres i a la Talaia en general amb el periodisme, a explicar-ho i explicar-ho bé.